Bones a tots, soc l'Albert Areny i a dia d'avui us explicaré què està passant a Catalunya de forma molt breu i sobretot què s'espera en les últimes hores, dies, concentracions. No és un vídeo informatiu, això és dir, jo no soc algú al que has d'anar a buscar per saber què es farà a tal lloc, a quina hora, no. Jo més o menys us explicaré les meves vivències personals d'aquesta gran setmana i què és el que faré dintre d'unes hores, per exemple. Bé, en primer lloc, com ja sabeu, dilluns va sortir la sentència condemnatòria, ja ho esperava, però no m'esperava que fos una condemna tan severa i tan dura. M'esperava alguna més suau, rebaixat, que portés una mica de debat a tot l'estat, no? Perquè gràcies a això de que han sigut tan severs, fins i tot persones que voldrien aplicar el 155 continu s'estan plantejant, tu estàs excedint, no? amb la condemna, i això és el que ha aconseguit, que aquesta força que va empènyer ningú un dia 1 d'octubre es tornessin a juntar i fessin possible tots els moviments d'aquesta setmana. Ara mateix Catalunya és algo gairebé ingovernable. Bé, us explico. Vam començar dilluns, sentència el procés, condemnatòria, i tots vam anar a la manifestació. De primeres hores, 12 del matí, 11, depèn de les coincidències. A mi em va tocar ser Girona i vam anar a l'estació de tren. Primer a plaça Albi, la sentència allí, i de plaça Albi ens vam dirigir cap a l'estació de tren. Un cop col·lapsada l'estació de tren, vam cantar i ballar i pensar que el moviment s'acabaria aquí i que tots ens veníem a caseta i bé, doncs ha estat una experiència més ballar amb tots nosaltres, però no, va anar més enllà i ens van anar a tallar carreteres. No esperava que això de tallar carreteres durés unes hores, no més enllà. I avui s'han seguit tornant a tallar carreteres i per tant s'està actuant de forma sèria, no? Jo m'esperava un moviment lirista, un moviment de ballar i cantar alegrement, tot i que ens hagin empresonat els presos, i ens hem convertit en alguna més. Ja estem fent alguna que no agrada, ens estem reivindicant. Per això serveixen aquestes manifestacions d'aquests actes, de reivindicar-se. A mi vaig estar-me poquet a les autopistes i perquè tinc un motiu molt especial. Jo m'estava preparant, no físicament ni no psicològicament, estava pensant-me seriament si forma part o no de l'activitat de l'ANC de caminar cap a Barcelona de dimecres, dijous i divendres. Bé, a última hora he decidit apuntar-m'hi, sumar-me amb aquesta activitat de la ANC i Òmnium Cultural, i d'aquesta manera sortiríem de Girona dimecres a les 9 del matí caminant per arribar divendres, no sabem l'hora, no sabem ni tan sols el lloc de Barcelona. La intenció és arribar a Barcelona el màxim de persones possibles. És cert que hi ha moltes maneres, no, de dur a terme aquesta caminata. No estàs obligat ni a fer-la des de Girona, sinó que tens 5 punts de sortida diferents i que també la pots fer des d'on tu vulguis, no? Seguint una mica el grupet i ja està. No has de fer 100 quilòmetres al complet. Jo m'ho he agafat com un repte personal, perquè a part de córrer, doncs jo penso que com que ja se'm dona bé l'esport, aquest esport de resistència, volia provar què tal era caminar 100 quilòmetres en 3 dies i sobretot dormir amb un sac de dormir, que per mi són experiències totalment desconegudes, no? I estic emocionat en part perquè m'ha sorprès el poble. S'estan duent a terme activitats reals que poden no perjudicar amb el mal sentit de la paraula, sinó que es fan veure, són notòries. La gent s'està demanant què passa a Catalunya, no? No solament cantem i ballem i prenem xocolata. Bé, doncs dir-vos que emprendré aquesta caminata i tot el món independentista o que no estigui d'acord amb la sentència, que hagi decidit ficar-se a inscriure's
a la caminata, jo li dic caminata, perdoneu-me, però m'hauré de disculpar, a la marxa per la llibertat, ens reunirem tots a Barcelona, tots conflueixen en 5 punts de sortida diferents, ens confluirem tots a Barcelona. I això m'omple una mica d'optimisme. Això vol dir que som capaços d'oblidar les nostres diferències per juntar-nos i fer una acció que realment valgui la pena, no? Que donem a entendre que podem fer aquestes coses possibles. I bé, per això, per avui és tot. Per Instagram, Facebook aniré publicant les meves experiències personals i espero que us hagi agradat el vídeo d'avui i